Vídeo diari, tu. Que locura, perquè vaig abandonar el resum setmanal en anglès, vale? Jo feia un resum setmanal en anglès, que el vaig fer com 2 setmanes per informar i mantindre l'amistat amb una amiga anglesa. Bueno, de fet, d'on era? Eh, d'Hongria, ¿vale? Però res, tampoc tinc tanta confiança com per mostrar-li la meva vida en format resum, que sí, que puc parlar d'una altra cosa, però estic modo resumint el que faig, tant aquí com els resums escrits que feia amb ella. I inclús al diari personal molts cops l'he fet resumint el dia i demés, que ara per ser no ho faig. Però he descobert que puc fer vídeos de YouTube parlant en anglès, rotllo, com t'estic explicant ara els resums que feia, doncs en anglès. Com me'n vaig anar a dormir ahir? Me'n vaig anar a dormir ahir angoixat, perquè van, van, van dir a un vídeo de dropshipping que la data, les dades són màrqueting. Tu analitzes un producte i toquis la descripció que toquis, facis la modificació que fiquis, tu ho has de medir com un coctelero medeix el seu còctel, saps? Ho has de medir, saber què modifiques i a on t'estàs encarant per vendre allò que vols vendre i saber que has modificat en cada mètrica per saber si estàs encarant la campanya o el que vulguis fer cap a un bon camí. Llavors, el fet de les dades són algo que n'he d'aprendre i és el que més m'interessa del màrqueting o gairebé més. I juntament amb la IA crec que ha de ser facilíssim en el moment on ens trobem que tenim pues, les eines que tenim, no? Com Claude, per exemple. I res, ara estic bastant posat amb el Claude, més que res per impulsar el meu ebook i, i tornant a aquell projecte que vaig començar fa un any i que realment no l'he abandonat perquè perdura mentalment, perdura a dia d'avui, que estic acabant, bueno, estic fent el mateix índex, l'estic acabant avui i vinc a felicitar-me a mi mateix per no haver abandonat, per estar-ho, encara que sigui, reprenent i traient-me la culpa de sobre en aquest tema, perquè realment sóc bastant autoexigent i m'agrada fer les coses bé, però també és moment de dir, ok, fins avui aquesta feina, demà més i fica't a fer altres coses que et nutreixin. Però està bé, no he abandonat. Reprenc l'ebook, tinc tema per rato i anys, però anys d'aprenentatge i involucració amb el tema que estic escrivint, que és bàsicament la fotografia, l'organització fotogràfica, l'organització d'arxius, els productes personalitzats i tot el que engloba encarar-los cap a al major públic possible. I és una indústria que creixerà molt en els pròxims anys i jo estic aquí, estic des de fa un any en ella, encara que sigui molt sutilment, però tinc moltes ganes bueno, estic tenint moltes ganes mateix de fer aquest vídeo, d'exposar-ho, de no canviar de tema constantment i saber compartir públicament de que és el meu tema. Sí que creixement personal, sí que calistènia, sí que espiritualitat, sí que màrqueting, sí que intel·ligència artificial, però tot per un perquè i és el perquè és mantenir les teves relacions amb productes personalitzats, amb ser un millor fotògraf, cosa que jo també aniré sent millor, ser un millor filmmaker, perquè hi ha moments
inolvidables de la vida, hi ha moments que no es tornen a repetir, que tu seràs el responsable de capturar i tu seràs el responsable de perdurar en el temps. I la cosa és no culpar-te per no haver tingut mai el sistema. El sistema és algo que no heredes, és algo que crees tu. Un sistema és algo que tu millores amb el amb el pas del temps i un sistema és el que tu descobreixes d'altres per poder construir la teva, en aquest cas, història familiar. I és de les primeres vegades que miro a la càmera quan parlo d'un tema i ha sigut just quan he comentat, encara que sigui el que porto de minuts, o els últims minuts d'aquests 6 que portem ara, el tema de l'organització de fotos i els regals personalitzats. Jo crec que és la millor manera per cuidar les teves relacions. Jo crec que és algo que has de tindre un nivell bastant alt de disciplina per estar pendent a les dates dels aniversaris del teu entorn, has de tindre com en xec altres... No has d'anar a mercè de la vida, saps? No has d'estar a mercè de la vida quan tu estàs pendent de les relacions, de cuidar-les, de que avui tu els convides a algo, tu de que et puguin convidar ells a algo, de mantindre certes celebracions anuals, certes receptes que hagis de fer cada any en certa data. Per mi això és la vida i jo no ho experimento perquè sóc un xaval jove d'un poble el qual la meva família ara està trencada, o sigui, no tenim una cohesió familiar, no tenim una, un vincle fort degut a que s'han perdut aquests regals anuals, aquestes tradicions, aquests menjars familiars. Llavors, sí que vaig jo per davant en quant a físic, jo sí que vaig jo per davant en quant a la formació, en quant a el que inverteixo en mi, perquè sí que és cert que jo prefereixo invertir en aquest cas en mi que en regals personalitzats, però a dia d'avui amb la posició que estic ara mateix, perquè jo he de sortir a flote, jo he de sortir jo estic construint la meva pròpia barca, jo estic construint el meu propi vaixell i pot sonar una excusa, pot sonar a falta de... També pot sonar a falta d'educació financera per qual no prioritzo els regals dels altres, però és algo que passarà molt breument perquè estic posant en xec moltes altres coses que em permeten tindre aquesta disciplina, aquesta concentració en exemple videodiari. O sigui, si no és avui que et quedes amb el missatge, et quedaràs amb un altre vídeo, perquè a partir d'ara només es tracta de repetició, de millorar en l'àmbit i d'aprendre moltes coses que ho engloben, com vendre-ho com la peça fundamental que necessites. I aquí estaré jo, perquè he trobat el meu camí, he tret la culpa del meu cap, he tret la culpa del meu cos i la venta és repetició. Final, la venta és repetició. Crec que ho diu Irra Bravo, però d'això es tracta, de culturitzar-me a base de podcast, per exemple, de estar atent a les converses de la gent, perquè tot això em nutreix a mi. Jo no vinc d'una família que m'hagi pagat els millors col·legis, les millors classes de cultura, etcètera, etcètera. Llavors, a base que jo vagi construint la meva barca, un cop ja m'he trobat, es tracta de calistènia, vídeos, bona alimentació i cultiu de relacions, entre altres formació, cultura, part d'hostaleria, això sóc jo, només es tractarà de repetició, repetició, repetició. Vinc a afegir també que estic agafant l'hàbit de començar el dia amb llimona i gengibre. Avui ha sigut despertar-me després d'un cap de setmana dur de treball i prendrem un shot de gengibre amb llimona, amb suc de llimona. Res, ja em veieu. 10 minuts, vídeo diari, conversa que acumulo
i arxius que perduro. Però aquí el deixo documentat al meu YouTube. Podré vindre aquí quan sigui, podràs vindre aquí quan sigui, però també podràs vindre als vídeos més recents perquè segur, estic segur que seran amb major edició, amb major comunicació, inclús amb una llengua internacional, o vés a saber què hem arribat a construir junts. Però una abraçada aquí on estiguis. Avui és dia 3 de juliol del 2026. Vaig a trucar amb un amic, vaig a endreçar l'habitació, vaig acabar de posar l'extractor de la cuina de casa, que avui ha sigut el dia on l'hem comprat nou, un aparato que treu el fum de la grassa de les paelles que vam generar quan no, jo i el meu germà érem petits. Pues avui s'ha canviat el puto extractor, una peça plena de grassa, l'hem renovat i això és benvingut al gran missatge. Benvingut al gran missatge del vídeo si has arribat per aquí. Però encarrega't de tindre la teva casa neta. Jo aquests dies he estat combinant treball amb neteja de la casa. Per què? Perquè això em fa sentir bé, em fa sentir tranquil, em fa tindre el cap pendent a les meves accions i decisions i oblida't de la resta. Tu encarrega't de que casa teva estigui neta, de que si t'agrada netejar ho duguis a terme, no culpar-te de l'acció que estàs fent. I aquí sona l'alarma d'acabar la feina per avui. Ens veiem demà o l'any que ve. M'és igual, però jo aquí estaré.